Hola, matestuberos! Anem a veure ara l'altre mètode de resolució o de trobar la solució dels sistemes d'equacions. Aquest mètode s'anomena mètode de substitució i consisteix en dos passos. El primer, aïllar una incògnita, ja sigui la x o la y. El que jo us recomano és que sempre aïlleu aquella incògnita que sigui més fàcil. Per exemple, en aquest cas, aïllar la x és molt senzill, no? Perquè el menys i passa sumant a l'altre cantó i ja la tindríem aïllada. No tindria cap sentit aïllar aquesta i d'aquí, no? Perquè al final tindrem una fracció, perquè el 2 al final de tot passarà dividint. Llavors és més senzill aïllar sempre les incògnites que no tinguin cap coeficient davant. En aquest cas, el primer pas, aïllar una incògnita. Doncs aïllem les x. La x serà igual a menys 5 més i. Ara que tenim una incògnita aïllada, l'altre pas consisteix en substituir aquesta incògnita a l'altra equació, no? O sigui, hem aïllat aquesta x d'aquí, que hem dit que val això. Doncs ara, aquesta x, que és la mateixa que aquesta, doncs la substituirem a l'altra equació, i la x serà aquest valor d'aquí. Llavors, com quedaria? Doncs quedaria menys 5 més i més 2i igual a 1. I si ens fixem, ara tenim una equació amb una incògnita, i això ja ho sabem fer, no? Per tant, resoldre aquest sistema d'aquí ja ho sabríem fer. Els números a la dreta, les lletres a l'esquerra. Doncs i més 2i, 3i, menys 5 passa a l'altre cantó sumant, 1 més 5, 6. Per tant, la i serà igual a 6 entre 3, no? El 3 multiplica la i, passa a l'altre cantó dividint. 6 entre 3, 2. Ja tenim el resultat de la i. I ara què? Com trobaríem el valor de la x? Doncs fixeu-vos. Abans ja hem aïllat una incògnita, no? Hem aïllat la x i sabem que la i ha de ser 2. Doncs per trobar el valor de la x és tan fàcil com substituir-lo en aquesta equació d'aquí. I què ens quedaria? Doncs que la x és igual a menys 5 més 2. Per tant, la x és menys 3. I ja tenim la solució del sistema. Recordem-nos-ho. Aïllar una incògnita i substituir la incògnita que hem aïllat a l'altra equació. Això és el que hem fet. Us recomano que li feu una ullada als altres vídeos de resolució d'exercicis amb el mètode de substitució.